Que avui ens visita una persona molt especial pel Loft. Ella és influencer, artista i referent. Va venir fa 2 anys, que és una cosa que a mi m'explota el cap perquè em pensava que era més o menys abans d'ahir, per convidar-nos a la seva obra de teatre Gordes, i des de llavors no ha parat de créixer. Mara Jiménez, benvinguda al Loft! Moltes gràcies, que bé tornar a estar aquí. Ha passat molt ràpid el temps. Però molt ràpid, és que et preguntava abans, dic, fa un any, no? I no, em deies que fa 2. Fa 2 anys, tia, han passat com moltes coses, ha anat molt ràpid aquest últim any, molt ràpid. M'imagino així de ràpid. que ara vas nerviosa, vas ocupada perquè estàs fent tot de promo i moltes entrevistes, i és aquell moment que... Sí, però jo vinc aquí i estic com a casa, en plan, vinga, això és com un relax, saps? Bueno, em fa una il·lusió que ens digui això. Home, i tant. Estàs de promo de Sempre Imperfectes, que és el documental que s'estrena precisament avui a les 10:05 de la nit a TV3 i a 3Cat. Si us sembla bé, posem el tràiler. Som-hi. ¿Qué están mirando? Gorda, vaca, foca, ballena... Si jo menjava alguna cosa, doncs després intentava o bé vomitar-la o bé cremar-la des de molt petita. Jo cada vegada que em veia, fos on fos, jo sentia fàstic. Doncs molts d'aquests coneixents que hi ha per aquí... Tots els problemes que he tingut a la meva vida han sigut relacionats amb el meu cos, amb la no acceptació del cos que tinc. Ay, qué pena con lo guapa que eras. ¿Qué pasa? Que por tener una prótesis no soy guapa. ¿Me quita belleza la prótesis? Tot està preparat perquè tu, com a persona negra, et sentis lletja. Casi nadie está contento con su cuerpo porque se hace muchísimo negocio y muchísimo dinero de las inseguridades de los demás. ¿Cómo compite el natural con el pinchao? Imposible. M'estàs dient que no puc envellir, que no puc perdre atractiu. Pero hemos llegado a una sociedad en la que se prefiere una persona enferma que una persona gorda. Hi ha molta pressió, molta pressió. Ho he passat molt malament durant tota la meva vida. És el nou documental de Sense Ficció que parla sobre la pressió estètica amb realitats crues i inspiradores a parts iguals, com dius textualment. Sí. Tu, com et sents veient el tràiler? I ara que m'imagino que ja has vist el documental després de veure'l, dius en diverses ocasions que la mare de petita, si et veiés, no s'ho creuria. Bueno, fliparia. És que crec que és una cosa... No s'ha fet res igual, només us puc dir això, o sigui, flipareu, i no ho dic com per crear hype, és que és real, o sigui, crec que no s'ha fet mai una cosa... Doncs, no sé si dir-vos com amb tanta veritat, però sí que està fet amb molta estima. Llavors, són realitats molt diferents, i això també, aquesta transversalitat és molt important també per aquest documental, i estic molt orgullosa de formar-hi part, perquè sento que la mare de petita no s'ho creuria mai, no? O sigui, poder estar obrint aquestes portes, no? I aquests debats tan importants que sobretot la gent jove també li pugui arribar aquest missatge, no? De diferents també personalitats i de realitats diferents. No només hi participes tu, sinó que també compta amb el testimoni de 6 altres persones públiques, com ara en Miqui Núñez, que també ha passat per aquí pel Loft, Antoni Mejías, que és cantant, Desiree Vila, Adriana Bo, Àngels Gonyalons i Pino Montes de Oca. Realment no és fàcil, però és el que dius tu, aquests 7 testimonis doncs et permeten veure la pressió estètica des de diferents punts de vista, i tu, per exemple, expliques això al documental en un moment. Aquella etapa recordo de tot. Es va començar a generar aquesta idea de que alguna cosa estava malament amb mi, que hi havia alguna cosa que estava errònia i que havia de fer el que fes falta per entrar amb el que la gent volia de mi, no? És què he de fer perquè m'estimis? Doncs ho faré. En aquest cas jo sentia que era canviar el meu cos. Em rebutgen pel meu cos, si el meu cos canvia, no? Doncs tot anirà bé. Jo em llevava al matí, el primer que feia era pesar-me, sempre. Estava sempre a dieta. O sigui, jo des dels 13 fins als 24-23 sempre he estat a dieta. I a dieta vol dir fer una dieta restrictiva, és a dir, ingerint menys calories de les que jo havia de tenir. Des dels 13 fins als 23. 24 aproximadament, sí. Van ser uns 11 anys d'anorèxia, realment, els que vaig tenir. Els 24 és quan jo vaig començar realment la teràpia. Però entra com aquella cosa que fins que dones el pas passa molt de temps, perquè al principi penses que no tens un problema. També és el problema, mai millor dit, d'aquests trastorns, que tu penses que ho tens tot sota control. Però és al contrari, la malaltia et controla a tu, i també el Toni, per exemple, ho comparteix, no? En el seu cas, que arriba un punt en el que tu entres en una dinàmica en la que
penses que estàs bé i que ho tens tot sota control, i al contrari, o sigui, el trastorn et porta a... t'enfonsa cada vegada més. I a més jo penso que amb un trastorn com l'anorèxia, que es relaciona directament amb un tipus de cos, literal, a tu se t'invalida molt, per exemple. Sí, totalment. O sigui, jo feia el que havia de fer. O sigui, com a noia grassa, jo el que havia de fer era primar-me. Això és que és així. Vull dir, si tu penses en el teu imaginari col·lectiu, hi ha aquesta idea, no? Llavors, clar, la gent elogiava quan jo perdia pes, però no entenien, clar, no veien el problema darrere. Quan jo els deia, no, és que no vull menjar perquè no tinc gana, o me n'anava al lavabo corrents, o utilitzava laxants, o qualsevol altre producte, clar, ningú veia estrany, perquè per ells era part de l'idea col·lectiva de és el que ha de fer per aprimar-se. Llavors, clar, va ser molt dolorós perquè jo també vaig acabar invalidant la meva malaltia i per això vaig trigar tants anys en adonar-me'n que hi havia un problema real, de que jo no podia fer la meva vida normal. I el teu entorn més proper, per exemple, ho detectava això? Detectava que t'estaves fent mal a tu mateixa? No, però és això. Vale. És un trastorn que realment, per això em fa molt feliç que se'n parli tant en aquest documental, perquè a més surten experts professionals de la matèria i això donen dades, al documental es donen dades de veritat que fan esgarrifar. I m'agrada, entenent, no és que sigui alguna cosa positiva, però m'agrada perquè crec que això ajudarà a crear consciència de que realment és una malaltia que et dona com una falsa seguretat de que no, tot està bé, tot està sota control, enganyes molt bé, entre moltes cometes, a la gent, al teu entorn, a tu mateixa. Llavors, clar, és molt difícil veure-ho, i sobretot quan, efectivament, en un cos gras, no veus tan evidentment la pèrdua de pes. Jo ara veig fotos i sí que penso, hosti, com no se n'adonaven, però clar, és que no era tan evident des de fora, saps? I perquè tenim entès això de que el cos que no està sa, en principi, és el d'una persona grassa, i en canvi, quan estàs prima és perquè estàs saludable. Sí, o has d'estar molt prima perquè et diguin que no estàs bé, saps? Però si una persona grassa es veu que està primant, és al contrari, ni te preguntaran què és, simplement et felicitaran per estar-ho fent. Total, sí, 100%. Al documental, Mara, també expliques que el terme gorda t'ha configurat des de petita. Sí. Per mi gorda és, evidentment, és bandera, no? És aquesta cosa, no?, a la que t'agafes i dius, és identitat també, perquè jo sóc moltes coses, però una d'elles és gorda. Jo m'he construït des d'aquesta identitat. No he socialitzat com una nena prima, no m'he relacionat com una nena prima, no m'he fet els meus valors i personalitat com una persona prima, és impossible. Per tant, és part de la meva identitat. I no és una cosa que hagi de rebutjar, vull dir, és una part de mi. El problema és la connotació que li donem sempre a la paraula. A què et refereixes, Mara, quan dius no m'he relacionat com una nena prima? Doncs mira, a veure, la corporalitat, o sigui, quan som petites i som adolescents, estem creant la nostra personalitat, no? Llavors, quan tu tens una corporalitat que és jutjada, de la qual se'n riuen, tu notes que fa generar malestar a tu i a la resta, no? Perquè la mirada dels altres és també la que configura la relació amb nosaltres mateixes. Vull dir, és evident que si jo et pregunto com ets, moltes de les qualitats que em diràs són coses que també tu es relaciones amb tu mateixa per la mirada dels altres, no? Perquè tu et diuen que ets bona persona, que ets egoista, o que ets amable, o que ets... no, etc. Llavors, jo com a nena grassa no em relaciono igual amb la gent, no em vinculo igual amb la gent que una persona que té superseguretat amb el seu cos, que no ha tingut mai problemes de bullying, que no se sent diferent, que pot anar a les tendes i comprar-se roba. Tu ja comences des de molt petita a entendre que hi ha alguna cosa malament en el teu cos. Llavors això fa que realment a poc també vagis generant aquestes pors, vergonyes, dificultats també per relacionar-te. És com qualsevol dissidència. Al final, d'això se'n parla molt al documental, no? Que qualsevol cosa que et faci una mica diferent ja fa que tu vegis el món molt diferent també i et relacionis amb ell d'una manera diferent. De fet, en un moment dius que un pensament que tu tenies era si m'aprimo trobaré nòvio. Total. En aquest sentit, com has viscut l'amor? Com has viscut la intimitat, per exemple? Molt malament, tia, o sigui, fatal, en plan... És que ara ho penso, estic a punt de fer 30 i penso... És que quin quadre! O sigui, ha sigut horrible, però perquè realment, clar, és que no em puc exigir més, tampoc. Vull dir, és que al final jo em vinculava des de si l'altre m'està mirant i a l'altre li agrado i a l'altre li sembla que jo sóc atractiva, desitjable, o que tinc una cosa positiva que jo ni tan sols jo sóc capaç de veure en mi mateixa, doncs som-hi, no? Llavors sempre m'he vinculat des de la por, no? De la por de que m'abandonin, la por de no ser suficient, sempre com intentant compensar d'alguna manera, saps? Això ho vam parlar fa 2 anys, també. Clar, és aquesta cosa de, bueno, com físicament no puc fer això,
doncs potser si soc d'aquesta manera doncs, molt complaent amb l'altra persona, molt simpàtica, molt tal... Sí. Clar, això acaba patant, evidentment, perquè és una màscara que acaba pesant massa i et fa que et vinculis d'una manera molt errònia. Jo ara ho penso i dic que sóc més madura, que he fet molta teràpia, penso, ostres, hi ha exparelles que si me les trobés m'agradaria demanar-los perdó, i no és una broma, o sigui, perquè penso, hosti, és que em vas conèixer en un moment que estava molt trencada jo, saps? Vale. Llavors és com, bueno, has d'anar reconfigurant tot això també d'alguna manera. I llavors també tenies el pensament de quan m'aprimi seré feliç. I tant, sempre, o sigui, des de ben petita, que va ser quan vaig començar amb les conductes compensatòries amb el menjar, amb les autolesions, no? Hi havia una idea, clar, molt perpètua de la felicitat vindrà de la mà d'aprimar-me, de que el meu cos canviï. Llavors, O sigui, és igual el que passi al meu entorn, és igual tot el bo que vingui. No, que fins que no estiguis prima, no... Total, no gaudeixes tampoc de les coses, és com que jo penso en moments de la meva adolescència, i primer que recordo molt pocs, perquè crec que estava dissociadíssima, perquè al final has de sobreviure amb una malaltia mental com és l'anorèxia, amb el bullying, amb adults del teu entorn, com el meu professorat, que no em feien ni cas en la situació que estava vivint a l'institut. Llavors és com molt de supervivència. I som-hi, o sigui, tira milles, no? Llavors, clar, tens aquesta sensació de, quan m'aprimi, per això fas totes les dietes, et planteges operar-te 10.000 milions de cops, o sigui, com aquella cosa de... Jo me'n recordo als 18, m'operaré els pits, m'operaré la panxa, m'operaré no sé què. O sigui, era la meva meta. Llavors vaig tenir als 18 fatal, clar, estava desbordadíssima amb la malaltia. Llavors, és molt complicat realment, perquè associes una cosa que després te n'adones amb els anys que no et dona la felicitat, perquè no és una cosa de fora. Absolutament. És que amb ara que ho deies, lo de les operacions, passa molt això, que hi ha molta gent que es vol operar i que un cop t'operes, trobes una altra cosa després, perquè el que vols canviar realment està dins teu. Sí, i perquè és la trampa també de la societat. És la trampa, exacte. D'això se'n parla, ja us dic que les dades són... O sigui, fan esgarrifar quan les veus a la pantalla, no? Perquè estem parlant de 9.000 milions, espero no dir-ho malament, 9.000 milions d'euros només generats a Catalunya l'any passat amb operacions estètiques, el 80 i pico % crec que és amb dones. Vull dir, és realment per parar-nos a pensar, no? Al final, clar, vivim en un món que constantment et diu no, així no, una mica més prima, la pell una mica més estirada, el nas una mica més així. Llavors, quan operes una cosa, després vols l'altra, i l'altra, i l'altra. Llavors hi ha una línia molt fina que hem de ser conscients de que realment hi ha una pressió, que és el que parlem, no? Una pressió que no ens deixa ser nosaltres mateixes, també. Parlem... Digues. Que moltes vegades pensem que la pressió ve d'una altra persona, però que pot ser el que has dit, d'anar a una botiga, per exemple, i que de cop i volta, doncs, no puguis trobar un cinturó en totes les botigues on tothom va comprar i has de buscar-lo en una botiga. Ja has de segregar-te de la resta per trobar un cinturó que et vagi bé. Sí. I t'anava a dir, quin va ser el clic que als 24, què va fer com adonar-te'n que el que estaves fent no estava bé? Bueno, doncs la sensació de no estar vivint. Saps què vull dir? Te'n vas adonar tu mateixa? Sí, va arribar un punt que va explotar la pandèmia. Tu saps que ja estan tots tancats a casa, que ens estan tornant una mica turuletos, i llavors en aquell moment tens molt de temps per dir què està passant, no? Jo me n'adonava que van sortir coses que per mi estaven com arraconades i que realment no ho estaven tant, no? Doncs com els problemes amb el menjar, la por a menjar, clar, és com que no pots anar al gimnàs, no pots tapar les coses que normalment tapes amb altres activitats o amb altres coses, no? Amb el soroll, diguéssim, exterior. I allà és quan em vaig adonar escolta'm, potser aquí passa alguna cosa, no? I va haver-hi com una cosa molt interna també, no? Jo sempre repeteixo la mateixa frase, no? Que és, jo vaig repetir això, o sigui, hi ha d'haver una altra vida per mi. És que tinc 24, o sigui, si això és així fins que el dia que em mori i arribo als 90 com me iaia, o sigui, a mi em dona alguna cosa. És molt de temps així, amb aquest malestar, amb aquesta inseguretat. Llavors, va ser com aquest clic de dir em dono una última oportunitat, no? Que també ho esmento al documental. Per mi va ser, em dono una última oportunitat. O sigui, jo no vull viure així. Ergo, no vull viure. O sigui, si això no funciona, doncs no sé què passarà després. I, afortunadament, doncs, va funcionar. Mare meva, sort. I m'imagino, segueixes en teràpia? Sí, ara em van donar l'alta després de 6 anys seguits. Ai, que bien! Però bueno, segueixo anant. Vale. O sigui, és com que... No, perquè sempre hi ha coses a treballar i bueno, ja és una cosa que per mi és com forma part de la meva vida, saps? Llavors, em van donar l'alta i estic molt, molt contenta per aquest sentit, però fa unes setmanes vaig dir, escolta'm, arroba mi psicòloga un altre cop, sisplau, perquè vull comentar-te altres coses. Home, s'ha de tornar. Clar. I de fet tu, a la teva biografia, posa que no només ets actriu, sinó que també ets coach holístic, que ho he buscat i a veure si ho he entès bé. És com una branca del coaching que veu com a l'individu entre la barreja del cos, l'ànima i la ment, no? Sí, efectivament. Llavors, tu a partir d'això treballes l'autoestima. Sí, o sigui, es treballa... El coaching el que té és que és una cosa com més d'acció. Llavors és com fer una mica un pla d'acció de quin és el punt A, és a dir, on et trobes ara mateix i on vols
arribar. I al final el que plantegem són activitats que fan una mica de reflexió interna amb la meditació, la respiració conscient. O sigui, és una visió com això, doncs, més del tot, no? Perquè quan en el meu propi procés també em trobava que al final pots fer moltes coses a nivell mental, però has de baixar el cos també, no? I què passa quan movem el cos d'una manera, quan confiem una mica més en el cos, quan dediquem 30 minuts al dia a fer una mica de reflexió interna i de silenci, no? I de treballar doncs, aquesta part més espiritual que també està com molt castigada o molt amagada. Llavors, és una branca que a mi mateixa, amb el meu procés m'ha ajudat molt i que es pot treballar, doncs, efectivament, problemes d'autoestima o aquesta confusió que a vegades tenim d'ostres, tinc moltes idees i molts pensaments, però no sé com executar, no sé com sentir-me millor, com tenir una rutina més amb mi mateixa de connexió i és el que treballem des d'aquí, sí. Perfecte. Fa 2 anys venies per patrocinar l'obra Gordes amb la Teresa López. Sí. Què tal, com estàs? Com va la relació amb ella? Seguiu sent amigues? Clar, o sigui, Gordes ha seguit des de llavors. Ara ja estem acabant... L'any passat vam acabar ja amb la gira, ens queden molt poques ciutats, ara ells estan aquí també a Barcelona amb l'altra obra, amb Jo Siempre. Sí, Jo Siempre seré yo a pesar de ti, que estan també al Condal, i estem, clar, jo superfeliços de veure'ls seguir i fer els altres projectes i els vaig seguint de prop i, evidentment, clar, seguim amb la relació i tant que sí. Tu, després d'haver fet teatre i també d'haver participat en sèries com ara Cites Barcelona, que crec que n'hem parlat però tampoc no crec que n'haguem de parlar ara, si no vols, què prefereixes? Què t'agrada més? Amb què et sents més còmode? Perquè des de fora sembla que el teatre potser sigui més agraït, en plan, el fet de tenir com el públic en directe... Bueno, o no, perquè clar, imagina que tens un públic que no et riu cap broma! Clar, és que... Horrible és això, Et pot tocar a la següent sessió el millor públic de la teva vida. O sigui, és veritat que el teatre té una cosa molt viva, que això és molt guai. És a dir, cada funció és diferent. No hi ha 2 funcions iguals, perquè el públic és diferent, perquè tu estàs diferent, tens una energia diferent a cada funció. Llavors, aquesta cosa viva del teatre és molt guai i és una mica addictiva. O sigui, per això jo porto tota la vida fent teatre, perquè és aquesta cosa com de l'adrenalina, de connectar amb el públic, no? De també poder ser molts personatges a la vegada, no? I deixar-te contagiar de l'energia del públic. Però l'audiovisual té una cosa també molt interessant que estic descobrint ara, i llavors ara és veritat que aquest any vull centrar-me molt també en aquesta part audiovisual. Sí, m'agradaria veure què passa amb aquesta branca i explorar també doncs, aquesta via que potser he tocat menys i que em ve de gust també trobar-m'hi. Sí, perquè amb Cites va ser molt bona experiència, a més. Doncs llavors posem una miqueta un acting que has fet interpretant a la Sara. Som-hi. Estar grassa no va ser el que va fer que no hi posés la foto. No hi vaig posar la foto perquè em costa la vida confiar en els tios. I quan per fi he confiat en un, m'he atrevit a enviar-li una foto. I fins i tot, a pesar del pànic que em feia, he tingut una cita amb ell. El primer que m'he trobat és que m'has enganyat. No he acabat. Després he accedit a continuar amb la puta cita, perquè la meva psicòloga m'ha dit que m'he d'esforçar. Només d'asseure'ns aquí m'has intentat menjar la boca i després m'has dit que hauries d'emborratxar-me, cosa que, com pots entendre, no m'ajuda gaire a tornar a confiar en els tios. Això és el que li dius al Buba, que evidentment és ficció, però... Algun cop has viscut alguna cosa que s'hi assembli? I tant. Sí, per això la història de la Sara i el Buba era superimportant d'explicar també, perquè, bueno, no faré spoilers, però no és el que sembla, i és una cosa també doncs, que mereix ser explicada. Per què? Perquè amb el que es va voler jugar també amb aquesta història, amb aquesta cita, és amb les idees preconcebudes que tenim de les persones, no? I que al final sembla que doncs la Sara hagi de ser una noia complexada de si mateixa, no? Que s'hagi de sentir com aquesta compassió cap a ella perquè, ai, pobreta, segur que tots els problemes que té giren entorn al seu cos. I era important perquè realment és una vivència molt comú. O sigui, que a vegades ens vinculem, com en parlàvem abans, no? Des de la sensació de he de compensar, he de ser algú que no soc per agradar a l'altra persona, no? I realment no. O sigui, realment t'adones que tu has de ser tu mateixa i les persones que arribin al teu voltant han d'anar en sintonia amb qui tu ets, sense impostar res i sense anar ja amb idees, no? I judicis de com serà aquesta persona, com hauria de ser, com m'agrada a mi... Bueno, no sé, doncs, com en totes aquestes coses, no? Sí, m'ha passat. Des de nois que han amagat estar amb mi perquè, com he de reconèixer que m'agrada una tia grassa, a nois que tenen com aquesta doble vida, en plan, sí, m'atrau sexualment o tinc aquest interès, però després públicament, o sigui, no? És com... Llavors, sí passa, hi ha aquesta cosa. I t'ha passat d'estar amb gent a qui li sorprengui que siguis segura de tu mateixa, per exemple? Sí. Que això ha de fer una ràbia, tio. Sí, perquè hi ha aquesta cosa com de...
tia, que valenta, no? Perdó per viure? Sí, hi ha una cosa com de... Hòstia, no? És com... M'agrada molt de tu, que ets tan valenta, no? I penses, per què no ho hauria de ser? O sigui, també és una cosa que es va construint, amb el temps, també. Però sí, i aquesta seguretat també és una cosa que dona, no? Doncs com aquest atractiu. És a dir, i a vegades, no? Que sí que es donen relacions de desigualtat en les que, no? Si un home, normalment, per lo que sea, se sent com superior perquè aquesta noia té complexes, no sé què, no sé quanto, però hi ha una cosa de poder, no? De, hòstia, aquesta tia empoderada, hòstia, com em posa, no? Que guai aquesta idea, però clar, és que hi ha un imaginari també molt fort de com han de ser les dones, de com hem de ser les dones grasses, de com ens hem de comportar, de quin rol hem d'ocupar les relacions. Llavors, hi ha molta tela, tela. I també el problema aquest que, clar, la pressió aquesta que hem dit abans estètica, també o sigui, afecta a tothom, en plan... Clar. Que una persona que te digui ai, que segura ets, que valenta, uau, com ets tan valenta, no sé què, és perquè ella també la sent. Sí, totalment. O sigui, això és transversal, que és una de les coses que més orgullós em fa sentir del sense ficció, dels Sempre Imperfectes, que és transversal, que qualsevol persona s'hi veurà reflectida, perquè al final nosaltres hem parlat d'això, o sigui, de grassofòbia ja hem parlat, però és que no és un documental de grassofòbia, és que surten nois, surten dones grans, surt una persona negra, o sigui, es parla... Una persona amb una pròtesi... Exacte, es parla de diversitat funcional i de com la vida segueix i puc triar també doncs, a empoderar-me en aquesta situació, no? És que, en sèrio, és que els testimonis són brutals. I surt també Miqui Núñez, també, que normalment sempre associem que tot això serien coses físiques, i tu veus ara Miqui Núñez i diries que és la persona més sana de la història, de cop i volta, saps? Sí. I de cop i volta t'explica tota la seva història. Sí. En aquest sentit, Mara, jo et vull fer una pregunta que no sé ben bé com plantejar, però tu a les xarxes sempre has fet molt activisme i has, doncs això, crec que li dius activisme antigordofòbia, no? Sí. Algun cop t'has cansat de fer activisme i senzillament has volgut fer... O sigui, com t'has volgut desenganxar d'aquesta bandera? Ara mateix estic en aquest punt. És que, clar, com ho deus sentir? Perquè m'imagino que la gent et segueix perquè ets un referent i en el seu cap i en el seu imaginari t'exigeixen coses, però tu també vols viure amb normalitat, no? Sí, jo, mira, és interessant aquesta pregunta i d'alguna manera t'agraeixo com posar-la sobre la taula, no? Perquè efectivament és normal, també, que la gent t'associï. És a dir, jo estic molt orgullosa del camí que he fet fins ara. Jo estic molt contenta de les portes que s'han obert, d'haver obert camí per totes les persones que necessitin aquesta lluita i que l'han necessitat com jo l'he necessitat, perquè a mi em va salvar aquest activisme. A mi aquest activisme va ser el meu flotador, per seguir la vida. Però sí, és cert que arriba un punt en el que sents que ja has de delegar i que has de començar a viure, i que has de començar a ser moltes més coses. Que Croquetamente, que és el meu user d'Instagram, darrere d'aquest nom hi ha una persona que es diu Mara, que és actriu, que és coach, que és una persona normal, que li agrada quedar amb les seves amigues, que li agrada compartir temps amb la seva família i que no sempre ha d'estar amb el pit aquí al descobert i va, som-hi, sinó que a vegades també puc reposar i dir ja, fins aquí. Llavors, per mi, el Sempre Imperfectes és un moment i una forma, crec que molt bonica, també de començar a deixar una mica de puesto per altres persones i crec que és un missatge molt potent el que podem deixar i no vol dir que ara em retiri, no vol dir això, evidentment és una lluita que m'atravessa i que evidentment sempre estaré per qui ho necessiti, però sí que hi ha un punt de començar a baixar una mica també les exigències amb mi mateixa, del què he de fer, què he de dir, de què m'he de fer càrrec, he de deixar una mica la responsabilitat, perquè al final és un pes que comença a pesar massa, no? Mai millor dit. Mira, doncs, perfecte. Molt bé. Tens plantejat, ara que ja has fet un parell de coses per 3CAT, fer més coses en català? Bueno, home, quina és la meva càmera? La càmera és aquella. 3CAT, estic aquí per tots vosaltres, no? M'encantaria, o sigui, a més tinc moltes ganes de tornar cap a casa, que jo visc a Madrid i tinc moltes ganes de tornar cap aquí, així que, escolta'm, quan vulguin, que em truquin. El número de la meva repre ja el tenen, així que... Fantàstic. Clar, és així. Tindrem nervis. Tirem una miqueta de salsa, Alberto? Home, jo crec que ja toca. Som-hi. Mara, és el moment d'enfrontar-te als pecats picants. Tenim 7 preguntes picants i si les respons totes, només nosaltres ens prendrem això que hi ha aquí dins, que avui és... Per favor. Un xot horrorós de ciratxa. No, de ciratxa no. Sí, és ciratxa. Sí, és ciratxa. Amb una galeta de la Berta Roca. És hot chili, això, carinyos? Això és el mateix que ciratxa? Hot chili sauce. Oh, escolta... Posa sriracha. Doncs llavors és tot. És perfecte. No passa res, contestaré a tot. No.
Si respons a tot ens ho hem de menjar. Sí. I si te'n deixes una o més d'una no ens ho hem de menjar. Vale, llavors no. O sigui, si no responc algun, jo tampoc he de veure. No. Perfecte, amores, doncs no, jo us faig, jo us És ajudo. majíssima. Ets la millor. Ja m'imaginava fotent-li un xorro de xiratxa, salsa d'aquesta a la Per favor, a Berta més a aquestes hores, que és l'hora del cafè. Gràcies. Vull dir, tranquis, no us preocupeu. Moltíssimes No us gràcies. preocupeu. Doncs llavors, let's go. Mara Jiménez, què prefereixes? Posar les banyes o que te les posin? Hòstia, tia. Mira, sincerament, que me les posin per adonar-me'n que la persona que tinc al costat no val la pena. Uita. És que jo no les posaria, tio. Que fort. Crec que és de les poques persones que escolto que diu que li posin. És que jo no ho faria. O sigui, jo si estimo una persona no ho faria. Jo estic d'acord amb que cadascú faci el que li dóna, però jo no. Llavors preferiria que fos al revés per dir, vale, doncs ja estic, aquesta persona no m'estima i no m'escull. Així que, xau. Clara catalana. Sí. Vinga, va, següent pregunta. Quina és la part del cos que t'excita més d'una persona? Doncs mira, la passo, perquè no tinc... Tot. És que no, perquè la vull passar, perquè si no heu de... Clar, heu de menjar. Passo paraula. Ella és la millor. Següent pregunta, doncs. Vale. Què és el màxim que has cobrat per una col·laboració? Uf. Què? Més de... Sí, no? És que clar... Pots fer forquilles, sí, entre tal i 10K, tal. no? Sí, 10K. 10.000. 10.000. Sí. Molt bé. Quarta pregunta. Has tastat mai alguna substància il·lícita que no sigui alcohol o tabac? Sí, i des d'aquí dic que no ho feu. Mira que bé. Mira, la primera també que diu això, que fa l'aclariment aquest. I jo, a més, fa 6 mesos que vaig deixar de beure alcohol i de fumar, perquè, escolta'm, sí, hi ha un moment que a vegades també toca. No vol dir que tothom ho hagi de fer, però que sí reivindico que ho he tastat i he fet, sí, vas i vens, però, escolta'm... I t'has notat alguna millora des de que has deixat tabac i alcohol? Molta més claritat mental, amigues. Sí, no em dissocio tant. Jo em dissociava molt. Sí, per mi era una via d'escap, que no ha de ser així per tothom, però jo ara mateix sí que m'aprendré una mica en això, en què he fet el burro tot el que he volgut i, bueno, és una cosa que no vull repetir. Perfecte. Jo ara també vull deixar de beure tants còctels. Molt bé. Perquè, a més, si ho comptes, en realitat, entre tabac i... És una pasta. Són molts diners. És una pasta, és una pasta. És que entre tabac i alcohol, mare Home, meva. que no pot ser, Despesa formigueta d'aquesta. Sí. Següent pregunta. Sí. Si per cada... M'encanta que t'ho prens molt en sèrio. Jo estic super... Però ja no heu de veure, no? Perquè ja... No, ja no hem de veure. Ara ja... Vale. Si per cada persona amb qui t'has embolicat et donessin €1, què et podries comprar? La col·laboració aquesta. No, home, per favor. €1 em dona... €1. Sí. Em podria comprar... Jo crec que em podria pagar un dinar a... Puc dir noms de restaurants? Al Tagliatella. No penseu que tant, és que clar, per què em preneu a mi? No tant, Sí, un dinar. No, per mi és moltíssim. Què? Per €1? Loca, sí. No, home, tinc 29, també vull dir... No, hem viscut moltes coses. És com si més o menys t'haguessis petonejat amb una persona a l'any. Clar, sí, bueno, clar, comptant amb que, evidentment, vaig començar als 15, més o menys. Òbviament, amb un any no t'anaves borrejant, però com per veure-ho, sí, a veure, sí. Jo diria que un dinar. Però un dinar justet, sense entrants ni postres. No, plat de pasta principal i beguda. I cap a casa. Perfecte. Sí. Home, és que la tagliatella no és barata. Clar. I per últim, influencer més sobrevalorat o valorada. Aquí et pots mullar el que vulguis. Ja... T'ha passat allò que ja tens el nom però n'estàs buscant un que sigui més polèmic? Sí. Que sigui menys polèmic o més. Més polèmic i que sigui o sigui, com que consideri que està més. Clar. Mira, no diré, o sigui, no tinc un nom clar, però crec que aquests nois joves que només donen missatges absolutament cutres sobre com són les ties, saps aquests tios que fan si te gustan las mujeres, no sé qué, si tienes novia y no te compra no sé cuánto, es que no te quiere. Saps aquest tipus de tio? No és que jo el segueixi, però estan a l'internet. Sí. En general. Aquests crec que estan, o sigui, que els donen massa veu. No és que estiguin sobrevalorats per la professió, però per què tenen tants likes, tants seguidors? A mi fa por això. Doncs perquè hi ha molts homes que pensen literalment així. Exacte. Llavors diria que aquest sector masculí, només aquest,
els englobaria tots aquí, perquè la resta no se m'acut ningú així com molt concret. O sí, no vull dir. No sabrem això. Ens ho dius quan apaguem els micros. Fantàstic. Doncs, Mara Jiménez, moltíssimes gràcies A per vosaltres, carinyos, a vosaltres. Moltes Avui gràcies. a les 10:05 poseu TV3. Sí, i a partir de demà a la plataforma 3CAT amb subtítols en castellà, per si algú que no entén el català ho vol veure i vol entendre-ho tot. Perfecte. Avui estarem veient el Sense Ficció. Nosaltres seguim aquí al piset compartit de Catalunya. Això és el Love. Podeu recuperar tot el contingut del Love al videopodcast de Spotify o a 3CAT. I més contingut exclusiu al TikTok i Instagram d'Eva. Mua!